Hola, el curs que s'ha preparat de visió binocular avançada, teoria i pràctica, es basa sobre explicar els fonaments científics que hi ha darrere la teràpia visual en el tractament de disfuncions binoculars i acomodatives. Es parlarà sobre la caracterització, què és l'espai visual on posem el forot per avaluar en el nostre examen optomètric. Parlarem sobre les mètriques visuals de càlcul divergències, que pot ser amb angles visuals, prismes, angles mètrics, i explicarem els models teòrics de visió binocular que integren a nivell matemàtic el concepte de visió binocular. I després s'explicarà les proves clíniques, que hi haurà pràctiques presencials al Centre Universitari de Visió per avaluar, per exemple, la divergència tònica, la relació CAC, la divergència proximal, el test d'adaptació de Fòria i la disparitat de fixació. Tot aquest contingut estarà posat a un campus online i després hi haurà pràctiques presencials on es practicaran totes aquestes noves proves que fonamenten l'evidència científica amb el tractament de teràpia visual de disfuncions binoculars i acomodatives.